La Fundació Cellnex i l'Ajuntament de Puig-reig van presentar el passat divendres al Teatre L'Esplai de l'Ametlla els primers campaments d'estiu sobre capacitacions digitals a Cal Pons com a embrió de noves propostes per dinamitzar les colònies tèxtils de Puig-reig i del Berguedà. Hi van assistir, entre altres personalitats, Rosa Bastit, delegada del Govern de la Generalitat, Josep Lara, president del Consell Comarcal, Josep Maria Cererols, president de la SEP, i Joan Boix, president de la Cambra de Comerç del Berguedà, entre altres representants d'entitats de la comarca i del món empresarial. Aquests campaments, tal com ha explicat Àngel Sucero, directora de la Fundació Cellnex, tindran lloc el mes de juliol i aniran destinades a joves berguedans de 9 a 15 anys i s'ubicaran a la Torre Nova de Cal Pons. Els joves participants treballaran elements com la codificació, programació informàtica, capacitacions digitals i creativitat per formar el talent de la comarca a nivell digital i despertar l'interès en aquest sector per tal que es desenvolupin en formacions posteriors. L'alcalde de Puig-reig, Josep Maria Altarriba, creu que és una oportunitat pel territori i ha fet una crida als agents polítics, econòmics i socials presents a l'acte a creure en el projecte perquè sigui un embrió de noves propostes per la dinamització d'aquestes antigues colònies industrials. Això és l'embrió. Creiem que el següent pas ja passa per, en algun moment, fer una crida a tothom qui li il·lusioni poder treballar amb aquest projecte, que ha d'anar més enllà d'aquestes colònies, ja va dir l'Àngels, de pensar que de fet aquesta petita feina s'ha començat a fer i fa ja temps. L'organització d'aquests campaments servirà per dotar de connectivitat i eines tecnològiques i digitals a la colònia Pons que es conservaran en el territori. Nosaltres hem vingut aquí per explicar un projecte que és un embrió que volem que sigui realitat. Hem dissenyat com a primer projecte per agafar cos i que la comarca entengui que necessita gent formada i capacitada, uns campaments d'estius on l'objecte principal, el cor d'aquests campaments, són les competències digitals, la programació, perquè és el futur, no? I el que volem fer és que el talent de la comarca es quedi a la comarca i que no hagi de sortir fora de la comarca a buscar feina. És una petita activitat que ha de ser l'inici de tota una activació econòmica i social i digital de la comarca.